De l'agricultura tradicional a l'agricultura de mercat. Un gran nombre de persones van abandonar el camp per anar a treballar a la indústria, com a conseqüència del procés d'industrialització. Des de llavors, l'agricultura ha abastat aquesta població urbana creixent i ha afavorit la producció d'excedents i la seva comercialització. Així doncs, l'agricultura s'ha suspedit a l'economia de mercat. De l'economia de subsistència a l'economia de mercat. La utilització de noves tècniques agrícoles i la introducció de nous conreus van permetre augmentar la producció agrària i així poder obtenir excedents per alimentar la població creixent. Així, els grans propietaris de les terres al mateix temps obtenien uns ingressos més alts per invertir més tard en la indústria. Amb el desenvolupament de la indústria i el creixement de les ciutats, la demanda d'aliments va anar augmentant, però els productes industrials com vestits o mobles arruïnaven a l'artesania rural. Els pagesos, per poder comprar aquests productes, necessitaven diners, els quals només podien obtenir-los venent les collites al mercat. Com a conseqüència d'aquest procés, una part cada vegada més considerable del sector agrari va entrar en els circuits de l'economia de mercat, en què el pagès era venedor i comprador. L'agricultor és un venedor que obté el màxim benefici amb els seus productes i en conrea aquells que tenen més demanda. A la vegada, també és un comprador de béns industrials, com la maquinària, els adobs, insecticides o llavors, per augmentar les collites en quantitat i qualitat. Aquest procés obliga els agricultors a especialitzar-se cada vegada més en pocs conreus i, per tant, s'han de comprar al mercat aquells aliments que es deixen de produir. Avui en dia a Espanya, l'agricultor ha abandonat quasi totalment l'agricultura tradicional orientada al seu consum, l'economia de subsistència, i destina la producció, tota o en gran part, al mercat. Aquest resultat ha estat una transformació de la població rural, de les feines agràries, de la superfície i de l'estructura de les explotacions agràries i de la producció i comercialització dels productes. La capitalització del camp. L'agricultura tradicional es basava bàsicament en dos factors de producció, la terra i la feina. Aquesta situació es va mantenir mentre la mà d'obra va ser abundant i barata. Quan la indústria va necessitar mà d'obra i el ferrocarril va facilitar les comunicacions, va començar l'èxode rural, ja que els agricultors van anar a la ciutat a treballar a la fàbrica. Per poder-se adaptar a l'economia de mercat, els agricultors han adoptat noves tecnologies i han invertit capital per augmentar la superfície de regadiu, per comprar maquinària, per adquirir bestiar de raça o adaptar les instal·lacions. Per facilitar la capitalització, els agricultors han disposat de crèdits a un interès baix, subvencions estatals i autonòmiques, i també ajudes de la Unió Europea. La terra i l'estructura de les explotacions agràries. Segons les últimes dades estadístiques, el nombre d'explotacions agràries inferiors a 5 hectàrees representen el 51,2% del total, però només ocupen el 5% de la superfície agrària. Les explotacions de més de 100 hectàrees comprenen el 5,5% del total i disposen del 57% de la superfície agrària. Així que n'hi ha moltes de petites, les quals conjuntament ocupen poca superfície, mentre que hi ha poques explotacions grans que reuneixen una part molt important del sòl conreable. Gran explotació o latifundi. Els latifundis són explotacions de grans dimensions, més de 100 hectàrees, on es practica l'agricultura extensiva. Els latifundis predominen a Castella-La Manxa, Extremadura i Andalusia. El latifundi tradicionalment estava associat a una agricultura de baix rendiment que necessitava un gran nombre de treballadors i en la qual era habitual que el propietari de l'explotació no hi anés a treballar. Avui en dia, els antics latifundis estan en una situació econòmicament favorable, ja que disposen de grans extensions de terra que es poden mecanitzar i s'hi obtenen collites importants, i la comercialització de les collites produeix beneficis elevats. Aquestes grans explotacions creen un nou tipus de feina especialitzada en el maneig de maquinària com tractors o recol·lectores. Petita explotació o minifundi. Els minifundis són explotacions de petites dimensions. Acostumen a fer menys de 10 hectàrees. Predominen a la meitat nord de la península, com també als dos arxipèlags. Actualment, els minifundis acusen canvis profunds perquè l'economia de mercat fa que s'hagi d'abandonar l'autoconsum i incrementar la producció i la rendibilitat. La grandària reduïda de les parcel·les on es conrea en dificulta la mecanització i l'escassetat del volum de la producció no en permet una bona comercialització, perquè ha de competir amb l'augment de preu dels productes industrials d'ús agrari.
Actualment, el minifundi és rendible si s'hi practica una agricultura intensiva o molt científica. Aquest és el cas del conreu de plantes ornamentals en hivernacles a la costa mediterrània, o els conreus primerencs d'hort en regadiu o protegits per plàstic a Almeria. Explotacions de grandària mitjana. A Espanya han augmentat les explotacions de grandària mitjana, d'unes 30 hectàrees. Els organismes competents de la Unió Europea han afavorit les explotacions de grandària mitjana familiar i han fomentat la pràctica d'una agricultura intensiva amb la finalitat d'obtenir productes de qualitat per a un mercat cada vegada més exigent. És per això que han incentivat el reagrupament de les parcel·les d'una mateixa explotació i l'augment de les dimensions mitjançant crèdits. També han concedit primes de les produccions i desgravacions d'impostos. Han assegurat preus avantatjosos per a la comercialització dels productes. Espai rural, la població rural i la població agrària. La població rural i la població agrària, sumada a la urbana que visita els municipis rurals en període de vacances i de caps de setmana, ha afavorit la creació d'activitats no agrícoles, amb l'augment de les rendes i el benestar. Això es diferencia entre la població rural amb la que viu en la zona rural, tot i que treballi en el sector secundari o terciari, i la població agrària, la que treballa en el sector primari. Fins fa poc es mostren en les estadístiques un creixement de la població activa agrària amb un percentatge important d'immigrants. La dispersió de la població urbana a les zones rurals. La dispersió d'una part de la població urbana respon a possibilitat de disposar d'habitatges amb més espais i més barats, facilitat del cotxe pels desplaçaments. Moltes activitats industrials i de serveis estan situades a fora de la ciutat. Hi ha una percepció positiva de la cosa rural, tot i que els llocs d'oci i de negoci es troben en zones urbanes. Les feines agràries. A les finques petites i mitjanes, els propietaris treballen la terra amb la família, considerat com a explotació familiar, o amb una participació d'un assalariat fix. Les estadístiques de normal no comptabilitzen la feina de les dones pageses, que a part de les feines domèstiques i familiars s'ocupen de l'hort, del corral o fan anar el tractor. Això es comptabilitza com a ajut familiar a temps parcial. A causa dels baixos rendiments de la creixent especialització i mecanització dels conreus i del nivell d'educació de la població, és més freqüent veure el cap de família treballant-hi, mentre la dona i els fills tenen altres activitats econòmiques. Per tal d'aconseguir un segon sou en aquestes activitats que el petit propietari treballi el camp a temps parcial. Actualment, a les finques grans augmenta la gestió directa i disminueix la parceria i l'arrendament de parcel·les, ja que la maquinària pesant necessita uns grans espais. La mecanització ha provocat una disminució de treballadors i un augment de demanda de treballadors eventuals. La necessitat de mà d'obra eventual a certes feines de temporada, com pot ser la recollida de taronges a la Comunitat Valenciana, es resol amb mà d'obra immigrant, amb majoria femenina contractada als països d'origen. A conseqüència de la crisi econòmica, s'ha donat prioritat a la contractació de treballadors nacionals o estrangers residents al país. Distribució territorial de la feina agrària a Espanya. Segons els mapes actualitzats del 2009 del Cens Agrari d'Espanya, podem observar que a la zona de Galícia i a la cornisa cantàbrica hi predomina la feina familiar, una agricultura i ramaderia menys capitalitzades i una explotació no tan orientades cap als mercats. En el mapa de la feina eventual sobre el treball assalariat s'hi veu una frontera invisible que té origen a la Reconquesta. Al nord de la frontera hi predominen les petites explotacions de les famílies pageses, que exploten les terres que tenen al seu càrrec, i al sud hi predominen les grans explotacions i la feina assalariada eventual. La producció i el comerç agrari i la producció agrícola. La superfície dedicada al regadiu va augmentant gràcies a la progressiva construcció de sequies, canals i a la intensa explotació de l'aigua subterrània, contràriament al que passa a les terres de secà. L'aportació d'aigua és un factor bàsic i imprescindible per la productivitat de la terra i el conreu dels horts. Actualment, es reguen conreus de secà per salvar les collites en anys de sequera o de pluja desora. També multiplica el rendiment el reg de degoteig de les oliveres. Els conreus de secà.
Els cereals, la vinya i l'olivera són els conreus de secà més estesos. Els cereals es conreen de manera extensiva i s'escullen les bones llavors, el blat que predomina i actualment augmenten els cereals per a pinsos. La vinya i l'olivera no admeten un grau tan alt de mecanització com el cereal. La vinya s'estén per les zones atlàntiques i les mediterrànies i la seva productivitat s'especialitza en els vins de qualitat. Les oliveres han millorat el conreu gràcies a l'augment de la superfície destinada cap a fer olis, però ha disminuït en la part de produir olives de taula. També hi ha producció de fruiters de fruita seca. Els conreus de regadiu. Entre els conreus de regadiu sobresurt la producció frutícola i l'horticultura. Els fruiters cítrics aconsegueixen un gran rendiment per hectàrea conreada. Tenen un gran pes en les exportacions. Els fruiters de grana i de pinyol competeixen en el mercat europeu gràcies a la maduració primerenca. Les hortalisses es conreen a la zona mediterrània i ha augmentat un 40% en els darrers 15 anys. Els conreus de regadiu poden produir unes quantes collites l'any, però volen molta mà d'obra d'alt rendiment, un ús creixent de fertilitzants i productes fitosanitaris. La producció ramadera. Espanya és el segon país de la Unió Europea amb bona producció ramadera. Es tracta d'un sector tecnificat i molt relacionat amb la indústria transformadora. La ramaderia espanyola presenta un 40% de la producció final agrària. Aquesta producció creix en la dècada del 1960 i s'ha mantingut estabilitzada o en lleuger descens fins avui. L'explotació ramadera que es practica a Espanya combina sistemes de producció amb formes de producció intensiva que disposen de les tecnologies avançades. Les produccions més destacades són bestiar boví, que és un dels pilars de la ramaderia nacional i Espanya és el tercer país de la Unió Europea per nombre de caps, bestiar oví, que és la producció de llana residual i ara interessa la producció de carn i de llet, bestiar porcí, que ha aconseguit un desenvolupament important, un alt grau d'industrialització i densificació productiva, i l'avicultura, que aquesta producció està molt industrialitzada, amb rendiments elevats i la producció d'ous i gallines ponedores es mantenen. La comercialització de productes agraris. Es va considerar que l'entrada d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea seria beneficiària per l'agricultura. Els preus de la Comunitat Europea eren més alts, és a dir, es podrien vendre els excedents de vi i oli. A més, s'assegurava un mercat per les hortalisses i les fruites, com les taronges. Espanya ven a la Unió Europea un 75% de les exportacions agràries, però en compra un 57% de les importacions d'aliments. La comercialització òptima depèn del grau de desenvolupament de la indústria agroalimentària, ja que un percentatge important dels aliments són productes industrials. A escala mundial, les indústries agroalimentàries es concentren en empreses multinacionals de gran productivitat que ofereixen aliments cada vegada més elaborats. La vinícola és una de les indústries agroalimentàries d'Espanya més rellevants. La producció de vi cobreix el mercat nacional i se n'exporta a Europa i Amèrica. Una altra indústria tradicional que dona molta sortida és l'elaboració d'embotits, pernils i conserves. Actualment s'ha desenvolupat l'elaboració de pinso, ja que Espanya és un país ramader. L'activitat pesquera, caladors dels vaixells de pesca espanyols. Les zones amb bons caladors les podem trobar en plataformes continentals, zones de corrents marins freds i rics en plàncton i zones on s'estableix un contacte entre corrents marins càlids i freds. Les plataformes continentals espanyoles són poc aptes per la pesca. La costa cantàbrica i gallega tenen una plataforma exhaurida. La del Golf de Cadis és extensa i limitada per les aigües del Marroc. I la costa mediterrània està molt empobrida i les aigües són massa salades i calentes. A causa d'això, la flota espanyola fa anys que busca caladors rics en altres llocs. Al nord hi feinejaven tradicionalment, però la Unió Europea va establir limitacions de captures i temporades de veda. Les aigües de Terra Nova són freqüentades des de fa temps pels vaixells espanyols de gran altura i que es dediquen a la captura del bacallà i l'halibut. Però Canadà hi posa restriccions. Els vaixells espanyols també pesquen per aigües de corrent fred, que circula per les costes orientades a les Canàries, al banc saharià, però els conflictes amb alguns països africans ha provocat que es signés un acord amb el Marroc, el Senegal i Mauritània. A causa d'això, han buscat noves destinacions en llocs més llunyans com les costes de Somàlia o l'Amèrica Llatina. La pesca a Espanya.
Les aigües que envolten la península i les illes s'hi diferencien a aquestes costes. Regió nord-oest inclou les costes gallegues, és la regió més important tant pel volum de pesca desembarcada com pel valor que té. Regió cantàbrica, s'estén des del riu Eo fins al Bidasoa, és la segona en tonatge de pesca desembarcada. Regió mediterrània, té ports pesquers poc actius, són pobres en pesca i a vegades durant l'època turista han d'importar peix. Regió canària, el seu port important és el de les Palmes i el de Recife. S'hi practica la pesca d'altura a les costes africanes. I regió sud-atlàntica s'estén de Yamonte a la línia de Concepció i comprèn els ports de Cadis, Huelva i Algeciras, on desembarquen espècies de gran valor. Política pesquera comunitària. Amb l'entrada d'Espanya a la Comunitat Europea es va aconseguir un límit de pesca important en aigües comunitàries i un acord pesquer amb el Marroc, però les ajudes per renovar la flota van provocar que els armadors espanyols haguessin d'adoptar vaixells més petits i perdre capacitat de pesca. La Unió Europea ha fixat pel període de 2014 a 2020 un nou fons europeu marítim i de pesca, que necessita ajuda econòmica dels estats membres en proporció a la importància econòmica del seu sector pesquer i del nombre de persones que hi treballen. Aquestes ajudes no es poden utilitzar per augmentar la capacitat pesquera, ja que la política pesquera comuna pretén fer una explotació sostenible del medi marí i fomentar el cultiu d'espècies mitjançant l'aqüicultura. Aquesta política pesquera comunitària també pacta amb països no comunitaris per poder pescar els seus caladors. Els paisatges agraris d'Espanya. Els paisatges agraris són la combinació de factors físics, com el relleu i el clima, i factors humans, com socials i culturals. Els elements més importants d'un paisatge agrari són el tipus de coberta vegetal a l'espai conreat i la seva grandària, el tipus d'explotació i la presència de ramaderia. Podem classificar els paisatges agraris espanyols segons la combinació dels factors físics, socials i culturals. Trobem el paisatge atlàntic, el d'interior, el mediterrani, el de muntanya i el de les Canàries. El paisatge agrari atlàntic. Aquests paisatges els trobem als espais litorals i prelitorals de la cornisa cantàbrica i de les terres gallegues, i predominen les zones muntanyoses, causants de relleu accidentat. El clima que hi trobem és oceànic plujós, cosa que afavoreix la presència de prats i boscos caducifolis. Aquests boscos s'han explotat intensament per obtenir fusta o per ampliar la superfície dels prats. L'agricultura ocupa poca extensió, ja que actualment la policultura, usada per l'autoconsum, ha desaparegut quasi totalment, tot i que aquest sistema el podem seguir trobant en algunes zones a l'interior de Galícia. Els prats que hi trobem són dedicats a la pastura de la ramaderia, bovina o a la producció de fenc per farratge. La monocultura que ocupa més superfície és el blat de moro farratger, tot i que també són tradicionals les pomeres, usades per produir sidra. La ramaderia està orientada a la cria de bestiar boví, per produir llet al País Basc, Cantàbria i Astúries. Per tal de millorar la producció de llet, s'han introduït noves races bovines, com les vaques frisones, de les quals s'obté més llet i de més qualitat. A Galícia, la producció de bestiar boví es destina prioritàriament a carn. L'estructura agrària és minifundista, sobretot a Galícia, on els agricultors posseeixen petites parcel·les. Les explotacions ramaderes són petites tant en superfícies com en caps de bestiar, i per això hi predominen l'explotació familiar i les petites empreses, relacionades amb la indústria làctia o càrnia. La dedicació ramadera explica que la població agrària visqui en caseríos o poblets. Gràcies a les xarxes de comunicacions, els ramaders es poden permetre viure en pobles propers, i alguns caseríos es van convertint en residències d'estiu o caps de setmana. El paisatge agrari d'interior. Aquest tipus de paisatge podem trobar a les terres d'interiors de Castella i Lleó, Castella-La Manxa i enclavament de les depressions de l'Ebre i del Guadalquivir. Hi predominen les zones planes amb una altitud elevada a la meseta. El clima és de tendència continental, és a dir, amb altes temperatures a l'estiu i vents freds amb glaçades freqüents. L'escassetat de precipitacions a la majoria d'aquestes zones limita el tipus d'agricultura i el creixement dels boscos. El terreny forestal és escàs, a vegades s'associa amb conreus herbacis i amb les pastures, com és el cas de les deveses. Les terres d'interior tenen en comú el conreu de cereals, amb rotacions de conreus de tipus biennal o triennal. Antigament, el blat havia estat el cereal principal, però actualment ha estat substituït per l'ordi, que permet fer rotacions més curtes i es destina principalment a aliment del bestiar.
La feina del camp està molt mecanitzada. S'utilitzen adobs químics i llavors de qualitat, cosa que ha permès reduir el guaret. A la riba dels rius podem trobar explotacions hortofrutícoles i captacions d'aigua per regar ocasionalment els cereals, amb la finalitat d'obtenir el màxim benefici amb el mínim consum. A les zones de secà hi predomina el bestiar oví, que aprofita els prats de muntanya, de la Meseta i Aragó. A la rodalia dels nuclis urbans hi trobem naus d'explotacions de ramaderia industrial, bestiar porcí, boví i aviram, mentre que a les deveses extremenyes i salmantines hi ha ramaderia extensiva industrial, de bestiar porcí, oví i boví. Tradicionalment, l'estructura agrària era de terres molt parcel·lades, amb una xarxa de camins, amb centre en pobles grans. Avui en dia, a les zones de secà i els camps de la vora del Guadalquivir, hi predominen les explotacions grans amb una agricultura extensiva mecanitzada. A les zones de regadiu, la propietat és mitjana, però es va substituint per propietats extenses i tecnificades, la producció de les quals es destina a la indústria agroalimentària. La població és escassa i predomina la població envellida a causa d'un èxode rural elevat. L'hàbitat es concentra tant en petits nuclis rurals com en ciutats de llarga tradició agropecuària. El paisatge agrari mediterrani. Aquests paisatges ocupen les terres del litoral i del prelitoral mediterrani, les zones de les depressions de l'Ebre i del Guadalquivir, que reben la influència marina, i les Illes Balears. El relleu és majoritàriament accidentat, tot i que també hi trobem planes litorals i valls sedimentaris amb sòls fèrtils. Tot i que el terreny forestal té una extensió important, és poc productiu, perquè la proporció de muntanya per extreure'n fusta és escassa. En general, les àrees arbrades s'han anat degradant, igual que les arbustives. La característica principal del clima són les precipitacions escasses. Durant l'estiu, la sequera s'aguditza, a causa de les temperatures tan altes. Aquestes condicions climàtiques justifiquen la pràctica d'una agricultura de secà, on els conreus principals són els cereals, la vinya i les oliveres, que formen la trilogia mediterrània. Els oliverars ocupen milions d'hectàrees, la majoria a Andalusia, en concret a Jaén, tot i que també destaquen Badajoz i Ciudad Real. Uns altres conreus mediterranis, tot i que no abunden, són els ametllers, els avellaners i els garrofers. A les zones on les temperatures són més suaus i els sòls fèrtils, la pràctica comú és l'agricultura de regadiu, amb tècniques sofisticades de reg, difusió d'hivernacles, esmerada selecció de planters i ús de tota mena de productes fitosanitaris. Els conreus principals són les hortalisses primerenques plantades a l'aire lliure sota plàstic, com a Andalusia, els cítrics de les hortes de Llevant, des de Castelló fins a Múrcia, i els fruits tropicals, com alvocats, xirimoies, els folles de Màlaga i Granada, on els hiverns són molt suaus. La ramaderia ovina i cabruna es troba a les zones de secà. La bovina i porcina tenen caràcter intensiu a Catalunya, ja que estan destinades a abastar la nombrosa població dels nuclis urbans. L'estructura agrària es caracteritza per explotacions de grandària mitjana, encara que a Andalusia hi predominen els latifundis. A les planes litorals, les explotacions són de petites dimensions i conreades de manera intensiva. La població, que és molt nombrosa, es concentra generalment en pobles grans. El paisatge agrari de muntanya. Els paisatges agraris de muntanya es troben en altituds altes i mitjanes. Són zones de relleu costerut, on el clima és fred, amb precipitacions en forma de neu i amb un contrast considerable entre el sud, que és més càlid, i el nord, amb temperatures més baixes. Les activitats agropecuàries i silvícoles es caracteritzen per l'esglaonament dels usos del sòl, segons l'altitud i la insolació. Els vessants baixos estan treballats amb bancals, actualment molt abandonats per la dificultat d'usar-hi maquinària. L'explotació forestal es basa en aprofitar els faigs i els castanyers, la fusta dels quals és molt apreciada. Són espècies de creixement lent, per això s'ha estès la repoblació de pins, per a fusta i pasta de paper, i d'eucaliptus. La ramaderia que s'hi troba és bovina i ovina, criada de manera extensiva. El poblament és escàs i es concentra en petits nuclis de les valls, que també articulen les comunicacions. En l'actualitat els paisatges de muntanya estan canviant a causa de l'impacte del turisme i l'abandonament quasi total de les activitats agràries, de les quals únicament es manté l'explotació ramadera. Aquesta activitat rep ajudes comunitàries importants, perquè es tracta de les zones rurals pobres. El paisatge agrari de les Canàries. El paisatge agrari de les Canàries presenta les següents característiques. L'arxipèlag, de sòls volcànics,
Té un relleu costerut, per tant, s'han d'aprofitar barrancs, cims i vessants per l'agricultura. El clima és subtropical, molt càlid, a vegades amb tan poques precipitacions que els conreus s'han de fer sota arenaments artificials perquè conservin al màxim la humitat. El producte estrella de les Canàries continuen sent els plàtans, amb 364 milions de tones l'any 2014. La producció més gran la tenen Tenerife i La Palma. El segon producte són els tomàquets, d'exportació, de Gran Canària, Tenerife i Fuerteventura, i després les patates, de Tenerife i Gran Canària. La ramaderia més nombrosa és la de bestiar cabru, que els últims anys ha augmentat el nombre de caps un 35%. El segueix el bestiar oví, que ha triplicat el nombre de caps, mentre que el boví i el porcí estan en retrocés. El tipus de propietat és variat. En zones de tradició d'economia de subsistència, la propietat és petita. En canvi, a la costa hi ha propietats extenses destinades a la producció. Els boscos canaris van patir en el passat unes tales abusives per poder explotar-los o per aconseguir més espai agrícola. Actualment, la majoria de la superfície forestal està protegida, especialment els boscos de pi canari i la laurisilva, amb zones declarades Patrimoni de la Humanitat, com el Parque de Garajonay, a La Gomera. La política agrària de la Unió Europea. Als inicis, va potenciar l'agricultura amb la finalitat d'aconseguir abastar els països comunitaris i fer pujar les rendes agràries. Per això es subvencionaven els productes i se'n compraven els excedents. Espanya va entrar a la Comunitat Econòmica Europea just quan es va canviar de política. Això va provocar una certa confusió entre els agricultors espanyols, els quals van esforçar-se molt per intensificar els conreus i augmentar la productivitat. La política comunitària necessitava adaptar-se a les noves circumstàncies, ja que les ajudes econòmiques provocaven la sobreproducció i la compra d'excedents mantenia els preus agraris comunitaris per damunt dels preus del mercat internacional. A més, l'entrada a la Unió Europea de països amb rendes agràries més baixes va exigir la disminució d'ajudes a països desenvolupats, com és el cas d'Espanya. L'any 2003, la política agrícola comú va modificar l'orientació en favor d'una competitivitat més gran i una adaptació a la demanda, i va restringir les ajudes econòmiques. A Espanya, això va provocar que es limitessin moltes de les inversions previstes, i van desaparèixer àrees de conreus subvencionats, com el tabac i el cotó. Per al període 2014-2020, la Unió Europea va assignar a Espanya una ajuda de 7.451 milions d'euros, a través del Programa Nacional de Desenvolupament Rural, aprovat finalment el 2015. Els objectius essencials d'aquest programa són els següents: augmentar la productivitat de l'agricultura i de la silvicultura, desenvolupar la indústria agroalimentària i millorar el medi ambient i l'entorn rural. Les ajudes a l'agricultura. Avui en dia, des de la PAC, es concedeixen ajudes econòmiques tant a joves agricultors com a agricultors d'edat, com a assistència a la jubilació. També es donen ajudes per a la recuperació de zones forestals, per a millores del benestar dels animals o per a catàstrofes naturals. Hi ha un gran control del compliment de les normatives d'higiene, sanitat i conservació del medi. From the depopulation to the neo-rurality. Spain, without future, is a large territory divided in 22 provinces, as if it was a big dark stain where the 30% of the residents are over 65 years old. It's a terminal country. The demographer Francisco Zamora, in 2005, calculated which were the conditions for Spain for having the same structure of population of 2001, but in 2050. The best solution he had was that every Spanish woman had 7.5 children. There is nothing to do, Zamora says. Now, almost 10 years after the research of Francisco, except it happens a selective migration. During the boom that led to Spain between 6 and 7 million foreigners, but the final result wasn't great. The birth rate has fallen again. It went from 1.4 children per woman in 2008 to 1.27 in 2013, and the percentage of more residents over 65 years old has increased a little bit. There is no replacement. The only autonomic regions that will increase population during the next 15 years are Madrid, the Canary Islands, the Balearic Islands, Murcia and Andalusia.